Bé, molt bona tarda. De fet, som ja la cloenda d'aquest seminari i els vull agrair a tots i totes la seva assistència. Com saben, aquesta institució doncs, ha estat volgudament insistent en recuperar la memòria i la figura d'Enric Prat de la Riba. Prat de la Riba va ser una persona que va impulsar d'una manera doncs, molt clara la modernització del país i ho va fer doncs, a través d'un instrument com va ser la Mancomunitat de Catalunya a través doncs, de l'impuls de les quatre diputacions provincials. En aquest sentit, segurament vostès han pogut aprofundir en la figura de Prat de la Riba, en l'obra de Prat de la Riba, i el que hem de dir és que 100 anys després hi ha doncs, una sèrie de serveis públics de proximitat que segueixen vigents i que van ser pensats, van ser doncs, proposats en el moment en què Prat de la Riba era al capdavant de la Mancomunitat. Imaginem-nos quan avui, al segle XXI, nosaltres podem parlar de la xarxa de biblioteques públiques. En aquell moment, de ben segur que es volia assolir l'oportunitat de les persones l'accés a l'educació de manera universal o l'accés doncs, a la lectura de manera universal. Avui, que ens sembla que aquests són uns drets ja garantits, nosaltres podem parlar de doncs, xarxa de biblioteques, d'un sistema eficient, que és un sistema que pot arribar arreu del territori del país. I avui nosaltres podem posar d'exemple aquest sistema de xarxa de biblioteques a molts altres llocs del món on tenen encara doncs, moltíssimes mancances perquè la població pugui arribar a fer possible aquest dret tan bàsic com el dret a l'estudi, a la lectura, a l'aprenentatge, en definitiva el dret a l'educació. De la mateixa manera, doncs, tants organismes que es van posar en marxa en aquell moment, Institut d'Estudis Catalans, l'Escola de Funcionaris d'Administració Local o l'Escola del Treball. Per concloure, 100 anys són molts, però la modernització d'un país es fa des de moltes voluntats que s'apleguen entorn d'uns objectius concrets. I per tant, les voluntats que es van aplegar en el moment de constitució de la Mancomunitat de Catalunya han quedat paleses i han deixat la seva empremta 100 anys més tard. Avui doncs, la Diputació de Barcelona pot doncs, presentar una carta de serveis que estan inspirats precisament en aquells serveis que fa 100 anys es van defensar. Avui, en una etapa doncs, democràtica, podem explicar que els nostres pobles i ciutats tenen una bona qualitat de vida, els nostres pobles i ciutats tenen una xarxa de carreteres adequada, els nostres pobles i ciutats tenen garantit el servei de biblioteca i fins i tot on aquest servei no arriba, si arriba en bibliobús. Els nostres pobles i ciutats tenen, per tant, uns serveis que permeten que els ciutadans tinguin aquest accés als drets més universals, no? Aquells drets que han de ser universals. Per tant, sentim-nos doncs, orgullosos de rebre aquest llegat inicial que després hem sabut aplicar i hem sabut transformar. Acabo. No ens podem conformar, però, amb el que tenim avui. Evidentment, tot país que vol progressar ha d'albirar objectius nous i en un moment en què estem vivint un conflicte molt important amb el govern de l'Estat espanyol, cal també que com a país
plantegem quines aquelles són o quines són aquelles bases que per a nosaltres són inalienables, indispensables, que són les que van lligades precisament als drets humans, són aquelles que van lligades a la democràcia, són aquelles que van lligades en definitiva als drets polítics i civils. I ens hem de dir una vegada més que no podem permetre ni un pas enrere en relació a drets polítics, a drets civils, a drets doncs, humans, perquè si nosaltres acceptem la condició de censura, si acceptem la condició de submissió en ple segle XXI, no estarem doncs, sent doncs, dignes hereus d'aquesta memòria col·lectiva que es va voler construir també en el temps de la Mancomunitat, en un temps on segurament les seves possibilitats d'albirar la llibertat democràtica no eren com les que tenim avui. No renunciem al que són els nostres somnis, no renunciem als nostres drets, a les nostres llibertats, perquè com que sabem que són drets inherents a la persona, ningú ens els pot prendre. Moltíssimes gràcies, senyores i senyors, per la seva assistència, pel seu treball, i continuarem doncs, treballant en la línia de recuperar aquesta memòria històrica de la figura d'Enric Prat de la Riba i també d'aquell llegat que va deixar al nostre país. Molt bona tarda, bon vespre. Gràcies.